Ves, madà Poblera, què fareu per dinar? I me diu, arròs i xiquet. Arròs i xiquet? Arròs i xiquet. Quina cosa més rara, no ho trobes? Vaig pensar, arròs i xiquet. I què vol dir xiquet? Una guarnició gourmet d'aquestes que t'embruten el plat i quedes amb més fam que quan has arribada? O pentures un dolç francès? Perquè si ho penses bé, arròs i xiquet sona a alta gastronomia. Entenc per mi que estàs ben emboiada, Miquela. Arròs i xiquet vol dir arròs i aixequet. Madà Poblera te deia que només hi havia arròs i respús, arròs i xiquet. Oh, quina pardalada! I jo que li vaig dir que no m'ho trobava gaire bé perquè no sabia què m'atrauria per dinar. Bé, no passis pena. Pitjor que allò que em va passar a mi, no crec que li hagi passat a ningú en tot son mai. I mira què te dic, a ningú de totes les Balears. Què vol dir? I què te va passar? Què em va passar? Que vaig quedar per anar a dinar amb en Verdet a casa seva i no vulguis saber què em va fer per dinar. I què te va fer? Grescos! I què són grescos? Perdoneu, amics. Ara anava distreta. No passis pena, Francisca. I en què pensaves que anaves tan concentrada? Ni d'ara venia de la plaça i sabeu que hi ha un estern, però ningú l'entén. Un estern? Però si aquí tothom se coneix. Midò, per això venia tan despistada. Ara hi pegarem un bot, almenys si podem ajudar en res. Gràcies, Francisca. No se'n mereixen. Mu! Zap, zap, zap! Vuf, vuf! És que no hi ha manera. No he entès res. Zap, zap! Vuf, vuf! Alça, una saneeta. I és ben curiosa. Miquela, vés alerta, que no sabem què ha vengut a fer aquí, eh? Crec que ha dit que volia frit. No ha dit frit. Frit? I pot ser ben bé. Fa cara com a de tenir gana. No crec que sigui res d'això. Però mami no mos ha dit de quin. Perquè de frit, si mateix n'hi ha d'un parell d'aquestes. Frit mallorquí, frit de matances, frit de marisc... Home, ha dit frit. I és frit és frit mallorquí. Ja, però a mi personalment m'agrada més el frit de matances que el frit mallorquí. I si és triada, què feim? Si és triada, li guardam per demà i ja veuràs com el se menja. Jo tenc per mi que vol... Ara que ho pen bé, en lloc de donar-li frit, jo provaria un altre plat més joguer. Un trampó, unes sopes... Sopes! La vols fer regirar? Ventura li podrien donar una miqueta de dolç. Sí, ara. I per què no li fem tastar les panades, també? Amem, me voleu escoltar? I ara? Què està, Miquela? Na Tonina diu que no té gens de fam, que ha berenat abans de partir de casa seva. Natonina. I qui és Natonina? Sa saneeta, o el manco ella, m'ha dit que li diuen Tonina. Un moment. Vol dir que tu l'entens a la saneta? Veig si l'entenc. Jo sempre he xerrat saneenc. Bé, i de Manalícia de més té res? Vrut, zap, vrut, vrut, zap, zap. Zap, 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 zap! Diu que no, que només ha de mester un guia turístic. Ah, una turista! I mira, ja que l'única que l'entén és tu, per què no l'acompanyes i li mostres tots els racons d'allà baix? Amb molt de gust. La nostra plaça és preciosa.